Hola, som la Cris d'Arquitectives i avui som aquí per xerrar de molins. Uf, quina marejada. Ara que ja estic recuperada, podem començar. El taller que farem avui se titula Gira que gira, els molins fariners de Manacor. Sabíeu que Manacor és un dels municipis de Mallorca amb més molins fariners? Però anem a començar pel principi. Els molins fariners són els que s'utilitzen per moldre sobretot gra i convertir-lo en farina. En el segle XIV, els historiadors ja documenten molins de vent a Mallorca distribuïts per diferents punts de l'illa. Se diu, però, que el primer que va concebre un molí de vent va ser el matemàtic grec Herón, tot i que aquest molí no s'empleava per moldre gra, ja que en aquell moment això encara se feia empleant la força dels animals i de les persones, sinó que servia per accionar un òrgan musical batiat com hidràulius. Les primeres referències de molins de vent mos duen a Pèrsia, en el segle VII després de Crist, des d'on se varen estendre per tot el món, des de l'Àsia central a l'Orient Mitjà, a més de per l'Extrem Orient, l'Índia i Europa, on varen arribar en el segle XII. Mireu aquest vídeo. Aquests molins, encara en funcionament, se construïen sobre petits turons, tant per protegir els pobles dels forts vents de la zona, com per moldre gra i canya de sucre i per regar els conreus. Com veus, estan fets de materials naturals, argila, fusta i palla, materials que se troben fàcilment al lloc on estan construïts. Són, per tant, estructures del tot respectuoses amb el medi ambient, que empren materials autòctons i aprofiten els recursos naturals de manera amable i sostenible. Malgrat els segles transcorreguts des de la seva construcció, encara se conserven al voltant de 30 molins a prop de l'Afganistan, que poden assolir una alçada de fins a 20 metres. La primera referència d'un molí de vent a Mallorca la trobam en el retaule de Sant Jordi, pintat per Pere Nissart l'any 1468. Vos donaré 10 segons per trobar-lo. L'heu trobat? És un molí de torre d'obra amb 6 aspes de graelles, una de les característiques principals dels molins mallorquins que llavors explicarem amb més detall. Segons els historiadors, els moliners varen agafar importància a partir del segle XVII, quan la població va augmentar molt i se va incrementar el conreu de cereal. Prova d'això és que l'any 1639 els moliners se varen constituir com a gremi, amb el nom de Col·legi d'Honorables Moliners de Vent o Cofreria del Gloriós Sant Llorenç, ja que aquest sant era el seu patró. Si vos heu fixat, molts de molins tenen damunt la porta una capelleta on s'hi col·locava la figura de Sant Llorenç, que ja han dit que era el patró dels moliners, la de Sant Antoni Abat, patró dels agricultors, o la de Santa Bàrbara, que protegia els molins dels llamps. Entre finals del segle XIX i principis del XX varen aparèixer les farineres, cosa que va fer que els molins de vent tradicionals s'anessin abandonant. Aquestes grans fàbriques de farina eren possibles gràcies als avenços tecnològics, ja que per moure els queixals s'empleava màquines de vapor, motors d'explosió o motors elèctrics que fins en aquell moment no havien existit. A Mallorca se varen arribar a comptar fins a 900 molins, dels quals n'han desaparegut de més 200. Ara que ja sabem la història dels molins, anem a distingir-ne els tipus. A la nostra illa existeixen 4 tipus de molins tradicionals. Els fariners de vent, dels que xerrarem amb més detall, els molins d'aigua, moguts per la corrent, els d'extracció d'aigua del subsol i els anomenats molins de sang, moguts per animals. Actualment també se'n construeixen de molins per aprofitar l'energia del vent. Segur que n'has vist qualcun. Centrem-nos però en els molins fariners.
Quines són les seves parts? Primer de tot tenim les aspes, que n'hi ha de dos tipus. Les de graelles, que són les més comuns a Mallorca, estan formades per un entramat de fusta amb un pal central i 6 pals paral·lels més prims, les perllongues, travessats per unes barres més curtes, els valerons, sobre els quals se col·loca el llenç. Aquest és el tipus de molí que va dibuixar l'arxiduc Lluís Salvador en el seu llibre Les Balears descrites per la paraula i el dibuix, de 1869. L'altre model d'aspa és el de vela llatina o triangular, que pot tenir 6 o 8 pals, o 6 pals amb llistons de fusta prims on s'instal·la el llenç. Una altra part del molí és el capitel o coberta, que té forma cònica i una estructura de llistons coberta de canyís o de jonc, encara que en els molins més recents se va utilitzar el zinc. L'eix principal del molí està format per un tronc d'usina que sobresurt de més d'un metre de la torre. Aquesta part se diu caparrot i és on se fixen els pals que sostenen les aspes. En el centre del caparrot s'hi fica el botaló, que és un pal a l'extrem del qual se lliguen les cordes més primes del molí. La roda de saire o roda catalina és l'element que transforma el moviment horitzontal del molí en el moviment vertical de les peces de moldre. Finalment, trobam les peces de moldre o queixals. Aquestes pedres són les encarregades de transformar el gra en farina. Dèiem abans que Manacor és un dels municipis de l'illa amb més molins de vent fariners. I és que l'any 1880 l'arxiduc Lluís Salvador ja n'inventarià 47. En el 1993, l'Associació d'Amics de Molins de Mallorca en comptabilitzà 58, dels quals en queden 39. Per tot això, Manacor ocupa el tercer lloc en el rànquing de molins de vent, per darrere Felanitx i Llucmajor. I per què penseu que hi havia tants de molins de vent de Manacor? Com és que aquest municipi era un bon lloc per construir-los? Mireu aquest dibuix. Si haguéssiu d'instal·lar un molí en aquest entorn, en quin punt ho faríeu? El perfecte moliner triaria un emplaçament elevat, que no estàs al recer del vent. A més, s'instal·laria a prop d'una zona habitada, propera a un poble i a un camí o carretera. Cercaria també que el tipus de terreny fos favorable pel conreu de cereals. Tot això, sumat a l'ubicació de Manacor en el pas de la Tramuntana i el Gregal a través de la baia del Cudi i del Xaloc i Sant Bat per la part oriental, feren possible l'existència de tants molins dins el municipi. Contàvem també que un dels motius de l'abandonament dels molins va ser l'aparició de les farineres. Una altra causa, però, fou el creixement urbà, que en va absorbir uns quants, deixant-los entre les cases del poble, un entorn ben diferent a l'original. Exemples d'això són el molí d'en Polit, el molí d'en Fraret, que forma part del Museu d'Història de Manacor, i el molí de Na Blanca, tots tres restaurats pel Consell de Mallorca, l'Ajuntament de Manacor i els seus propietaris. I Fartàritz com? Sí, no me n'oblidava de Fartàritz. Aquest barri va ser un dels molinars més importants de Mallorca i un dels productors de farina més prolífics de l'illa, amb un conjunt de 15 molins de vent. El valor històric, cultural i arquitectònic dels molins fa que sigui necessari protegir-los. A Manacor, com a molts altres municipis, existeix un catàleg de protecció que obliga a mantenir edificis i altres elements d'interès. Tot i així, no tots els molins de Manacor estan inclosos, el que significa que podrien ser transformats o fins i tot esbocats pels seus propietaris. Què trobeu? Seria important conservar-los? Com hem vist, la construcció tradicional aprofita els recursos naturals de manera amable i sostenible. Podríem dir, per tant, que és un tipus de construcció ecològica que té molt en compte l'entorn i la natura. Hem vist, per una banda, que la construcció tradicional
empra materials locals que se troben fàcilment en el lloc on se construeix, tal com faria, per exemple, un ocell a la construcció del seu niu. La seva utilització no depèn de grans mitjans de transport ni de l'ús de molta energia. Per altra banda, la construcció tradicional fa ús de recursos naturals renovables, del vent i de l'aigua, en el cas dels molins, o del sol, en el cas dels habitatges, que s'orienten de la millor manera per aprofitar el calor i les ombres segons l'estació de l'any. La pregunta és, avui dia, podem recuperar aquesta manera de construir i ser més amables amb el medi que ens envolta? Ara pensa 3 materials de construcció que puguem trobar directament a la natura. Els atents? Per una banda, tenim els materials locals, que són aquells presents en el lloc on se construeix l'edifici. En el cas de Mallorca, el marès n'és un bon exemple. Per altra banda, tenim els materials renovables d'origen vegetal, com ara la fusta, el cartó, el suro o els vegetals secs, com ara la posidònia, amb els que també se construeixen edificis. Finalment, podem emprar materials reutilitzats, que traiem de productes que ja no fan la funció per la qual van ser dissenyats i que podem tornar a emplear mitjançant processos de transformació. Per exemple, els pneumàtics, el plàstic o les botelles de vidre. Com podem fer per disminuir l'ús d'energies no renovables i d'aprofitar l'energia solar mitjançant l'orientació correcta dels edificis i amb un ús adequat de sistemes de protecció i control, o emprant elements per produir la nostra pròpia energia, com ara plaques solars o molins de vent. Si xerrant de l'aigua, tenim sistemes d'emmagatzematge i reutilització d'aigua de pluja, per exemple, que depuren les aigües brutes, com veus en aquest esquema. A l'aigua s'arriba a emplear fins a 5 vegades. Ara que ja sou uns experts en molins i arquitectura bioclimàtica, anem a posar-ho en pràctica. Per fer l'activitat que vos proposaré, necessiteu una cartolina blanca, una cartolina de color, millor si està dins la gamma dels grocs, taronges, marrons o verds, unes estidores, cola de barra i rotuladors o pintures de colors. Se tracta de que recreeu un paisatge agrari on els molins siguin els protagonistes. Haureu de pensar en les construccions, però també en les infraestructures de reg, com els safaretjos o els canals, amb els camps de conreu, els camins, les persones que hi faran feina. I com ho farem? A la cartolina blanca dibuixeu-hi franges paral·leles de diferent gruix, en el sentit llarg del full. Després, retraieu les franges, deixant 2 o 3 dits de marge a un dels costats. Aferrau aquest marge sobre la cartolina de color i aneu doblegant les franges per representar les construccions. Una vegada doblegades, aferrau la part plana i afegiu la resta d'elements, els camins, els camps, els safarets, les aspes dels molins, les persones que hi fan feina, tot allò que vulgueu. Finalment, podeu inventar-vos com seria un dia en el trosset de camp que heu construït. Fins aquí el nostre taller Gira que gira, els molins de vent fariners de Manacor. Espero que vos hagi agradat molt i que puguem tornar a trobar-nos ben aviat. Mentrestant, recordeu que podeu compartir les vostres creacions a les xarxes socials del Museu de Manacor i a les d'Arquitectives. Una abraçada ben forta. Fins aviat!